Ara ja no hi ha dubte. Esteban Marchena, cambrer mallorquí de 60 anys, és fill de Juan Pérez Utrera, natural del poble Sevilla, Los Molares. Així ho ha ratificat la Sala Civil del Tribunal Suprem, que ha declarat ferma la sentència de l'Audiència Provincial de Sevilla. D'aquesta manera, Marchena cobrarà l'herència que els seus germanastres li negaven. Me siento contento y alegre porque se ha hecho justicia. El demandant va néixer fora del matrimoni, arran d'una relació extramatrimonial. Mi padre, porque ahora la justicia me ha dado la razón, pues tuvo una relación sentimental con ella y la dejó embarazada de mí. Mis abuelos, cuando la vieron embarazada, pues la tiraron a la calle con 17 años. Ella no tenía nadie. Marchena heretarà finques rústiques i propietats immobiliàries, valorades en 1,5 milions d'euros, a més del que el seu pare tingués els comptes corrents quan va morir. Ell calcula que podria rebre més de 2 milions d'euros. En morir, els quatre hereus reconeguts en van destruir les proves per dificultar la realització de les proves d'ADN, que ells mateixos també es negaren a realitzar. El cuerpo de mi padre decían que no, que todo estaba bien. Cuando mandaron a sacar el cadáver, ni estaba el cuerpo de mi abuela, ni de mi abuelo, ni de mi padre. Le pagaron al sepulturero, le dieron unos botes de lejía para que limpiaran todo para que no quedara huella. Tot i això, segons afirma el seu miser, Fernando Osuna, la gran quantitat de testimonis que asseguraren la relació, la gran semblança física amb els seus germanastres i, com diu el tribunal, l'actitud clarament obstruccionista dels hereus va provocar la sentència a favor del cambrer, que finalment el Suprem ha ratificat.